Mira, avui parlarem de que quan aneu al banc, si teniu un compte al banc, us poden oferir diferents targetes bancàries. Ara mirarem quins són aquests tipus de targetes que us poden oferir. D'entrada, tenim les targetes de dèbit. També tenim les de crèdit i les de moneder. Ara veurem les diferències. Amb una targeta de dèbit, aquesta targeta, tot el que tu gastis, anirà directament contra el saldo que tinguis en el teu compte. És a dir, tu gastes els teus diners, els que tens en el teu compte. A les targetes de crèdit, en canvi, els diners que tu gastes no són els teus diners, són els diners que et deixa el banc. Per això parlem de targeta de crèdit. I després, al final del mes, et cobraran tot el que t'has gastat durant aquell mes. O sigui que el banc et dona un crèdit. I les targetes moneder és a l'inversa. Primer tu, del teu compte, has de carregar la targeta moneder i després gastes. Per tant, hi poses els diners abans. Aquest és el tres tipus de targetes bàsics que trobaràs. Quin és l'error més habitual que fem a l'hora d'utilitzar targetes bancàries? Doncs, d'entrada, és fer servir la targeta de crèdit com si fos de dèbit. És a dir, que jo, com que no veig el càrrec en el compte, vaig gastant d'aquesta targeta sense pensar que al final hauré de tornar els diners que hagi gastat aquí. I què pot passar? Si faig aquesta pràctica, em pot generar deutes i, per tant, interessos a pagar. Com evitar problemes? Doncs molt fàcil. D'entrada, conèixer quin tipus de targeta tens. Per altra banda, gastar en cap. No gastar del que no pots pagar. Si jo gasto aquí i no puc pagar després el crèdit, em generarà interessos. Què més? Revisem els càrrecs cada mes, que no hagi set que per algun error bancari o per algun frau em vagin fent càrrecs amb una targeta i no ho sàpiga. Per tant, reviso el que he pagat, sobretot amb una targeta de crèdit, que no ho veig fins a final del mes. I prioritzo moneder o dèbit i així tinc el control de que estic gastant el que tinc i no estic gastant el que em deixen.